partir del projecte TAC de l'Ajuntament ens va fer un préstec d'unes tauletes per fer un tastet d'aquests dispositius mòbils i la veritat que l'experiència del curs passat va ser molt bona. En què ens han repercutit a nosaltres? Doncs, per exemple, en aquest curs, quan estem dos mestres dintre de l'aula, utilitzem aquest dispositiu per fer un recolzament, per exemple, en l'àmbit de matemàtiques, amb els ítems de problemes. Aquest projecte de l'Ajuntament ha servit per donar-nos una mica d'empenta per utilitzar aquests dispositius, sinó també per engrescar els docents. Participar en el projecte de les tauletes ens han dut a poder participar en el projecte TAC, que és en l'Ajuntament juntament amb el Departament. Benefici d'estar dintre d'aquest projecte, sobretot, és la transformació de la xarxa, és a dir, una connexió wifi més potent, així com també la formació del grup impulsor del centre. Bueno, com a resum, dic que això ha significat un canvi metodològic dintre del currículum, perquè, per exemple, abans doncs, treballaven més en llibres i paper, ara els nens ja treballen més amb les tablets, de fet, quan fem problemes, el recurs que fan servir són les tablets, i a poc s'aniran ampliant en altres àmbits del currículum.